venien d'un futbol anglès, de pilota directa, de buscar segona jugada, molt físic, i nosaltres hem buscat més jugadors de començar construint des de darrere, des del mateix porter, no? Això ha sigut com una sorpresa que ningú esperava, no? en aquell país, i ha sigut molt valorat. Vull dir, tenim una afició molt entusiasta que està disfrutant molt el nostre joc, i bàsicament és això. Hem sigut l'equip amb més arribades ofensives en la Lliga, el que ha finalitzat amb més gols, amb més joc bonic, que es diu, i per tant molt orgullosos. Ha sigut interessant el tema de començar jugant des de darrere amb el porter, que era algú que la Índia no ho intentaven, no? I bueno, un cop que hem acabat la jugada combinant des de darrere amb els centrals i sense que l'altre equip hagi tocat la pilota, haguem finalitzat amb gol, doncs ha sigut una sensació de fer-nos fort com a grup, no? I també amb l'estratègia, per exemple, el joc a pilota parada, no? Me n'encarrego jo personalment, i escolta'm, hem tingut molt d'èxit, tant a nivell defensiu, de rebre molt pocs gols, com a nivell ofensiu, de poder elaborar jugades que, bueno, ens ha requerit el nostre temps en els entrenaments, però que quan ha acabat en gol, pues, tothom, no, et fa més fort per tornar la setmana que ve a entrenar i a dir, escolta, no, és que el que traiem després ens dona punts, ens dona victòries, no? Contents en aquest sentit de que el grup ha sigut com una esponja que ha adquirit en seguida tot el que nosaltres hem intentat plasmar. Ara tenim un any més de contracte, que comencem a entrenar en breu, i bueno, l'objectiu és tornar a competir a un bon nivell, intentar tornar a guanyar algun trofeig, perquè és un equip que lluitarà per trofejos, i després ja es veurà. La veritat és que fins ara totes les etapes que hem tingut a l'estranger han sigut d'un any i mig, dos anys, perquè tampoc tenim la sensació de que algun país en concret sigui especialment atractiu per passar-hi tant de temps, no? El que a mi personalment m'agrada és això, viure experiències amb cultures diferents, amb altres tipus de futbol, i treure el màxim suc en el temps que m'hi dedico, no? Però, clar, hi ha molt de mercat i hi ha moltes possibilitats diferents de llocs on entrenar, i per tant no vull tancar-me només en un. Fins ara hem estat a Amèrica, hem estat a Europa amb el Galatasaray, i hem estat a Àsia, no? Pues, bueno, ja es veurà, hi ha tot un món per descobrir. Lo que son los sobre todo los primeros de arriba, sí, verdad que tienen posibilidad de fichar a cualquier futbolista de todo, pero toda España, ¿eh? En ese sentido yo creo que ahí las cosas las están haciendo bien. Sí, es verdad que si normalmente tienen que fichar a alguno, pues sí, es verdad, tiran para Cataluña por el hecho de posibilidad de entrenos y eso, pues a lo mejor le reducen el entreno para ver que se lo puedan compaginar mucho mejor, ¿no? Y a partir de ahí, ya te digo, a partir de ahí yo creo que el perfil de jugador ya cada vez está subiendo mucho más el nivel. Y ya se busca otra cosa mucho más para poder entrar más sobre lo que es a las Champions, ¿no? Y poder disputarla con garantía, vaya. Pero ahora mi objetivo es seguir aprendiendo, no tengo el día de mañana, si Dios quiere, si se tiene que llegar, se llegará, pero bueno, tengo que estar feliz en un sitio, ahora estoy muy bien en lo que te digo, ¿no? Llevo un año y medio también Gisa de Bay, lo estoy también compaginando con lo de allá arriba, estoy muy contento y al fin y al cabo lo que te he dicho muchas veces, tengo que estar en los sitios a gusto, contentos y sobre todo sin ánimo de nada, ¿no? Sobre todo seguir aprendiendo mucho, que es lo que realmente importa, ¿no? Realmente buscaban un entrenador que hagués tingut experiencia en las categorías profesionales para poder competir y si era posible aconseguir aquest ascens, y después que portés también la dirección de la academia, porque buscaban una mica l'ADN Barça, buscaban que ells ja el tenen, o sigui, ja d'alguna manera l'estaven treballant, però que els hi agrada que la pilota surti des de darrere, que les possessions siguin llargues, que defenguis amb la pilota, etc, etc. Tot això que els que venim de Can Barça, pues, ho tenim a la sang, ho portem a la sang i ja ens agrada, no? L'experiència de viure en un país que no és el teu, tindre't que adaptar a la religió, al que els hi suposa amb ells la religió, que els condiciona moltíssim, a l'alimentació, a les costums, que el diumenge sigui divendres, a una sèrie de coses que realment et fa que tinguis més arguments, que siguis millor, que tinguis més experiència, no? per un futur, i això crec que és molt bo. Jo penso que sortir fora és fabulós.